Avui a l'Ajuntament de Catarroja s'ha portat a terme aquest acte de possessió dels membres del Consell de la Joventut i de la Infància, un acte on torna després d'aquestes primeres eleccions. Per això estem amb l'alcalde de la localitat, Jesús Monzó, un acte, com deia, que torna després d'unes eleccions. Podríem dir que torna amb més força? Amb més força, perquè l'experiència del primer any de la legislatura primera de xiquets i xiquetes que han tingut aquesta opció, ara es reforcen nous consellers i conselleres que aposten per per aportar la seva veu i nosaltres per escoltar les opinions d'estos xiquets i xiquetes, perquè al final l'Ajuntament està donant l'oportunitat a participar en la vida democràtica del nostre poble. Per tant, jo crec que és una fita molt important que hi hagi nous xiquets i xiquetes que vulguin aportar al nostre poble, donar idees i nosaltres com a polítics escoltar, que és el més important. Per què és important la figura d'un organisme d'aquest tipus? Perquè moltes vegades que estem gestionant, governant, no tenim en compte que hi ha una part de la població, que són els xiquets, els adolescents, que realment viuen la ciutat. I, per tant, hem d'escoltar la seva opinió, escoltar com per poder legislar, per poder governar amb l'opinió de totes i totes. Des de la visió també de baix cap a dalt, la visió que té un xiquet de l'edat de 8, 9 fins a 14 anys és molt important per a democratitzar també la vida d'un municipi, com en el cas de Catarroja. I m'imagino que cada vegada gent més jove, adolescents, xiquets de la localitat s'animen i volen incorporar-se, veritat? Efectivament, jo crec que al final el més important és el que està fent l'Ajuntament de Catarroja, és donar aquesta oportunitat històrica. Ja ha passat que els xiquets i xiquetes han aportat idees a l'Ajuntament i l'Ajuntament ha executat aquestes idees que ells han aportat. Això, evidentment, dona peu a que molts xiquets i xiquetes s'apunten a aquesta democràcia, a aquesta participació i al final també en la col·laboració de centres educatius, perquè sense els directors, les directores, les comunitats educatives, el poder fer aquest procés de democratització i de participació dels xiquets i xiquetes en les eleccions que tenen no seria possible. Jo crec que és molt important aquesta participació i sobretot la col·laboració que tenim en els centres de la població. I quin nivell d'influència tenen els adolescents i els xiquets? Jo crec que és molt important, sobretot quan hi ha un govern que se creu que cal governar per a totes i tots. I governar per a totes i tots és escoltar-los, escoltar la seva visió. I jo crec que és això el que pretén el Consell Municipal de la Infància i l'Adolescència, a través de la regidoria de Ciutat Educadora, ha impulsat aquest Consell precisament per això, per a donar l'oportunitat a que ens traslladen a nosaltres, que som els polítics, la visió del poble que ells tenen, que ells i elles tenen. Per tant, nosaltres crec que els donem la ferramenta per a poder-ho fer i després nosaltres hem de també agafar aquest testimoni i aplicar-ho en la gestió política. I això s'ha fet i crec que s'ha de continuar fent per garantir aquest procés democràtic de totes i tots, i en aquest cas, aquesta aposta per la infància i l'adolescència. Moltíssimes gràcies, Jesús. Ja ho han escoltat. Ha tornat aquest Consell de la Infància i de l'Adolescència.